La demarcació de Tarragona assoleix les millors dades d'atur en un mes de març de la darrera dècada. I ara, gairebé 15.000 aturats menys que l'any passat. La recuperació de llocs de treball respecte al març del 2021 és del 24%. I també millorem respecte al febrer, amb mig miler de persones sense feina menys que el mes anterior. En un any, la demarcació també ha reduït 10 vegades la xifra de treballadors afectats per un ERTO. Hem passat de més de 10.000 a menys d'un miler. I una altra dada positiva, l'afiliació a la Seguretat Social també puja amb 15.000 contractes més que el 2021 i ens situem a nivells superiors als del març del 2019. S'ha pujat la contractació indefinida, no? En aquest moment ja tenim un 25% de la contractació que és indefinida, això vol dir estabilitat dels llocs de treball, vol dir que la gent ja té unes mínimes garanties que no tindrà la precarietat que tenien abans de, amb contractes de setmanes o de mesos. No? Gairebé la totalitat de la disminució de l'atur respon a la creació de feina en l'apartat professional que més va patir les conseqüències de la pandèmia, el de l'oci i l'hostaleria. Presenta la millora més destacada aquest mes perquè acapara el gruix principal de llocs de feina sumats. La resta de sectors, mentrestant, no presenten canvis significatius. PortAventura ha donat el tret de sortida aquest divendres a la seva 27a temporada. L'arrenca amb l'expectativa d'assolir el millor curs de la seva història. Queremos liderar la recuperación desde un punto de vista de cifras, ¿eh? Para que este año sea un año récord para nosotros, ¿no? Esperamos tener 5,3 millones de visitas, sería un récord para PortAventura, y 408.000 habitaciones de hotel vendidas este año. Que s'assoleixi aquesta xifra dependrà de l'evolució dels mercats internacionals. PortAventura vol reforçar el mercat espanyol, però alhora atreure el públic francès i l'anglès, que està mostrant clars símptomes de recuperació. Així s'espera cobrir la manca de turistes ucraïnesos i russos que representaven el 4% del total. La caída que tendremos del mercado ruso y ucraniano representan como un 3-4% del total de las visitas que tenemos nosotros, que esperamos recuperar con otros mercados. Una de les novetats de la temporada és que a partir d'ara els hotels de PortAventura s'hi podrà pagar amb bitcoins, la criptomoneda més utilitzada. A més, per finals d'any projecta una planta fotovoltaica per l'autoconsum. Amb la reobertura, el parc temàtic calcula que doni feina a més de 2.000 persones. El polígon petroquímic Nord s'ampliarà a partir de l'any vinent amb una instal·lació pionera a l'Estat. El 2023 podria començar la construcció d'una planta de producció de metanol a partir de residus sòlids urbans. Es calcula que serà necessària una inversió d'uns 500 milions d'euros, dels quals 100 estaran finançats per la Comissió Europea. És un dels 7 projectes seleccionats en la convocatòria de fons d'innovació a gran escala i l'únic a l'Estat. És una iniciativa d'Agbar, Enerkem i Repsol per la capacitat de reduir les emissions de carboni i per l'aposta en l'economia circular. Es calcula que la nova tecnologia, només existent al Canadà, permet recuperar el 70% del carboni dels residus i en 10 anys un estalvi de 3,4 milions de tones equivalents de CO2. No és un procés de combustió perquè és a alta temperatura però sense oxigen. Al no haver oxigen no hi pot haver una combustió. I el carboni que té el residu, diguem-ne, el que fem és transformar-lo en metanol. El projecte no és nou al Morell perquè ja fa anys que se'n parla, però l'impuls de la Comissió Europea apropa el projecte ja cap a la fase d'execució, amb l'objectiu que entri en funcionament el 2026. Sembla que va de bo, encara que l'administració, com tots sabem, és lenta i les decisions a nivell empresarial doncs, encara no estan tancades, però sí que és cert que l'impuls que li està donant la Unió Europea amb un projecte tan important i capdalt per la química del Camp de Tarragona, no?, i el teixit empresarial, doncs nosaltres ho vivim amb l'esperança de que el 2023 sigui una data important per poder materialitzar ja realment i, per tant, posar el que seria la primera pedra en aquesta inversió. Un dels altres motius que ha portat la Comissió Europea a finançar el projecte és perquè serveixi d'exemple i la instal·lació pugui replicar-se a altres llocs. Suport total del món empresarial a la plataforma que reclama que els trens de mercaderies no passin per la línia de costa, sinó que ho facin per una variant per l'interior del Camp de Tarragona. El port, la EQT, les cambres de Tarragona i Reus i les patronals SEPTA i PIMEC han signat un manifest d'adhesió. Els agents econòmics destaquen la necessitat d'aquest nou corredor i, per exemplificar-ho, des del port han avançat que ja estan treballant conjuntament amb Adif i el Ministeri de Transports per com ha de ser la futura sortida de les seves mercaderies cap a l'interior.
El Ministeri enguany estudia la viabilitat d'aquesta variant per l'interior i des de la plataforma defensen que aquests treballs s'accelerin i en aquest sentit valoren positivament la creació d'un grup de treball que busqui una solució. Un grup en el qual la plataforma també hi vol ser representada.